Pels ens presenta el casc més lleuger del món. Es diu Sirocco, és un casc que el seu pes mínim són 150 grams i amb la talla 2 són 165 grams. Això ho aconseguim gràcies al polipropilè expandit. El polipropilè expandit té unes característiques excel·lents des del punt de vista d'absorció de cop i gràcies a la seva estructura aconseguim un casc tremendament lleuger però tremendament sòlid. La prova està en que Pels ens dona 3 anys de garantia amb aquest element. Què té de particular? Doncs és un casc com qualsevol altre, el que passa que quan te'l poses sembla que no portis res. Bé, un casc novedós i que tots aquests que no voleu portar casc doncs acabareu portant una cosa com aquesta, d'acord? Ens veiem, vinga, fins una altra.